Plou, tu rius, i a cops de llàgrima esgotem. L'absurd els fars esquincen, l'opaca transparència de la pluja d'aquesta pluja, folla verd obsedit. L'aigua brolla al vidre, d'aquest riu sortiran totes les malenconies, tots els records, sinistres, cavalcaran heralds, d'inquisicions futures. Pel cel buit tu rius. I pense jo què faig, sota esta pluja tan lluny. Tan sol no tinc espor, de l'ombra d'una infància, perduda la memòria del no-res. No tingues por, l'aigua sobre en ventall. Vindrà la pedra, pot ser, i el marbre, i esdevindran roses o punys, tan lluny, tan sol, però tu rius. Ulls buits, pluja feixuga d'enyorances, i pressentiments tu rius. I anem passant, ulls morts, tots els semàfors del temps en roig.